En aquella caixa hi ha el que queda de la família de Yusuf, que vivia a Alep. En aquesta caixa d'aquí hi ha el que queda de la família Barandian, que va fugir d'Armènia, de l'Imperi Otomà, i van caure sota les urpes de Daesh. En aquesta caixa d'aquí queda el poc que queda d'uns nens d'Homs. En aquesta caixa d'aquí queda el que pugui quedar de qualsevol família, de qualsevol criatura, de qualsevol pare i mare de Síria. En aquests moments, això és el que queda. Gràcies a tots els assassins. Això és el que queda. Yeah.